Estic trist i els ànims tinc per terra quan no he previst que el cor em tracti així. Jo vull sentir la força que tu em dones i que estem... Edició de l'homenatge a la gent gran de Roda de Ter i les Masies de Roda. En aquesta festa homenatgem a 19 avis i àvies dels municipis de Roda i les Masies de Roda, que aquest any celebren els 87 anys. Són els padrins d'honor de la festa. Una festa que, tal com hem dit, arriba a la 34a edició. Tot seguit, i per començar amb els parlaments, el president del Casal de la Gent Gran, el senyor Josep Torres, ens dirà unes paraules de benvinguda. Hola i benvinguts a tots i a totes a aquest dia tan especial com celebrem el pas de la vida. En nom de les Junts del Casal volem felicitar a totes les persones homenatjades que avui sou aquí. És important aquest homenatge perquè vosaltres demostreu que sou persones valentes, que n'heu passat de tots colors, però avui volem compartir les alegries amb tots vosaltres. Homenatjar les persones grans és molt necessari per valorar coneixement i l'aprenentatge que esteu donant a les generacions més joves. Fem anys aprendre cada dia de tot allò que vivim. També és important homenatjar per reivindicar el paper de la gent gran. Volem ser escoltats, acompanyats i respectats. Des de la Junta del Casal estem orgullosos de tenir-vos tots aquí. Continuarem treballant dins del que puguem perquè aquesta etapa de la bellesa la pugueu viure positivament. Moltes gràcies i tingueu una bona jornada. Merci. A continuació, l'alcalde de les Masies de Roda, el senyor Ramon Isern, també ens dirà unes paraules. Molt bon dia a tothom. Com aquell qui no diu res i fos un fet habitual i corrent, celebrem el 34è aniversari de la festa d'homenatge a la gent gran. És una festa que ja s'ha consolidat al calendari local, no només perquè diríem que cal, sinó perquè és la culminació de l'agraïment que tots devem a qui ens han lluitat, treballat i viscut col·laborant entre nosaltres, intentant fer el millor i més assequible la convivència i la prosperitat de la nostra societat i els nostres pobles. Evidentment que tothom voldria arribar amb salut i benestar a la vostra edat, la dels que sou homenatjats, però sí que si no podem oferir-vos la perennitat, almenys volem fer-vos avinent el nostre reconeixement i estima per la vostra presència, el vostre exemple d'activa serenitat i austeritat i la vostra companyia. Una vivència sempre volguda que ens anima a fer cada dia més amics de veïnatge malgrat les nostres limitades possibilitats. Ser gran és una titulació que us honora i que s'aprèn sense que calgui anar a cap universitat. El millor fruit d'una vida com la vostra és l'experiència, aquell degoteig continu de sensacions, realitats, accions i assoliments que són el record i la petja d'uns anys de plenitud, que amb els seus alts i baixos, llei de vida, han forjat la vostra personalitat, exemple pels vostres familiars i coneguts. Amics, vosaltres sou aquí que m'escolteu, i a altres temps a venir serem nosaltres els que estarem al vostre lloc i escoltarem. Quan això sigui, sentirem una pregona satisfacció si podem sentir d'uns altres llavis de gent més jove que ja viu ara el seu esplet i just elogis que fem avui a vosaltres i que esperem ens ho dediquin llavors a nosaltres. Amb aquestes paraules, sinceres i sense ombra de cap mena, rebeu la més cordial felicitació
desitjant-vos que encara uns quants anys més pugueu acompanyar-nos en aquesta simpàtica i emotiva festa. Moltes gràcies. I per tancar el torn dels parlaments, escoltarem les paraules de l'alcalde de Roda de Ter, el senyor Albert Serra. El 14 d'abril del 31, Francesc Macià digué: en nom del poble de Catalunya proclamo l'estat català sota el règim d'una república catalana. Defensarem aquest ferm desig i lluitarem fins a morir per aconseguir-ho. Molt bon dia. Primer de tot, doncs, als homenatjats, però també als familiars i als amics. He iniciat el meu discurs amb les paraules del president Macià quan proclamà la república, perquè justament és l'any que va néixer. Per tant, va ser un any molt transcendental a nivell de país, però de municipi també. Un any transcendental a nivell de poble, perquè Roda incorporarà l'apel·latiu del Ter. Enguany celebrem el 34è acte d'homenatge a la bellesa i també de la festa del Casal. Voldria aprofitar per agrair la feina que fa el president, que ha anat incorporant nous socis i diverses activitats que ha impulsat des del Casal. Homenatjar les persones que compleixen 87 anys de vida és una manera clara de reconèixer el paper fonamental que heu tingut en el desenvolupament en el passat i en el present del municipi. Un poble que estima la gent gran i que li dedica un homenatge de gratitud com el que avui dediquem. És un poble que mira endavant amb esperança, perquè ha sabut comprendre certament que vosaltres sou les persones que heu marcat, diguem-ne, el camí. En Ramon Bofill va dir fa uns dies aquí, a la festa de la residència, va dir que a l'Àfrica, quan mor un vell, és com si es cremés una biblioteca. I és que és així. Només pot ensenyar qui té expertesa i qui té coneixements. Justament perquè heu viscut més temps, teniu la possibilitat d'aconsellar els qui comencen, d'enriquir-los amb la vostra experiència. Aquest és el do del Consell, però requereix dues condicions per ser exercit: generositat per part vostra i humilitat per part dels joves, perquè la gent gran sou els transmissors de valors i de principis, perquè una societat que no honora la gent gran és una societat que no té futur pels joves, perquè sou el pal de paller de la societat i ens ajudeu a treballar conjunts en el conreu de la memòria familiar, però també de la memòria col·lectiva. Amb molt d'encert, Espriu va dir que no només hem de fer memòria per a no perdre la identitat, sinó també per a poder respondre la pregunta: què volem ser? Amb l'acte d'avui, amb aquest acte d'homenatge, volem dir amb veu alta i clara que Roda no ha perdut ni perdrà mai la seva identitat. Una identitat que s'ha anat construint de mica en mica, generació en generació, perquè és la suma de molts i molts esforços individuals però també col·lectius, perquè res se'ns ha regalat. Quan amb els vostres familiars i amb els amics feu repàs de la vostra vida, estic segur que recordareu les vivències de la vostra joventut, marcada sobretot per la foscor de la postguerra, però estic segur que sempre tindreu un record per les persones estimades, sempre presents amb vosaltres, algunes de les quals, malauradament, avui no poden estar entre nosaltres. Roda admira el vostre treball constant, la vostra perseverança amb què heu marcat la vostra vida i, sobretot, el vostre desig irrenunciable de viure el present i de continuar col·laborant en la vida social del poble.
Que disfruteu, doncs, d'aquest dia exclusivament per vosaltres, que el gaudiu plenament en companyia de familiars, companys i amics. En nom del poble de Roda de Ter us dono les gràcies per tot el que ens heu donat. Us felicito per la vida que viviu i heu viscut i us encoratjo a ser el que sempre heu set. Persones compromeses amb el poble i amb la comunitat que formem tots els rodencs. Gràcies per la vostra presència avui aquí, als Jardins de Can Planoles, uns jardins que certifiquen la bona convivència de tots els que ens sentim rodencs de cor i que ens recorda que Roda no és patrimoni de ningú, sinó que és el fruit del treball constant i abnegat de totes les generacions que una després de l'altra han treballat pel bé del nostre poble. Que tinguem tots un bon dia de celebració, us el ben mereixeu. Moltes gràcies. Els padrins d'honor de la 34a edició de l'homenatge a la gent gran. L'entrega de les plaques dels padrins d'honor de Roda de Ter anirà a càrrec de l'alcalde, el senyor Josep Jordan Laborda. Carme Fontserè Codina. Núria Segura Carbonell. Rosa Vila Masoliver. Josep Vergés Morató. Àngela Coromina Roca. Paula Orenya Moral. Leonor Llimós Portet. Francisca Colomo Liébana. Carme Selma Viladecàs. Rosa Clota Coromines. Alberta Arbós Pous. Maria Solà Cortés. I Conxita Torrent Soldevila. Allà, aquesta. Aquí la placa. Una... Perfecte. Enhorabona. Ja està. Tot seguit, l'alcalde de Masies de Roda, el senyor Ramon Isern, entregarà la placa commemorativa al padrí d'honor de les Masies de Roda, Joan Buixassa Ferrer. Hi ha un seguit de persones que per diferents motius no han pogut venir a recollir la placa, però que se'ls hi farà arribar. Aquestes persones són Dolors Serrat Verdaguer, de Roda de Ter, Dolors Remolà Sala, de Roda de Ter, Amàlia Vilaplana Comas, també de Roda de Ter, i Francesc Bosch Solà, de les Masies de Roda. Ara, tot seguit, escoltarem l'actuació que ens ha preparat especialment per avui la coral Vila Formosa. Jo tinc de fer un advertiment, que jo no sóc el director és
aquest senyor que toca el piano, que és en David Rodríguez, que és el director de les dues corals. Jo tan sols faig d'animador i prou, Vol dir que podria fer-ho qualsevol de vosaltres, això també. Bé, a continuació cantarem una cançó que té el seu repte i és basada en un fragment de l'òpera de Verdi, del Nabucco, la cançó dels esclaus que estan desterrats els jueus a Babilònia i tal, però per comptes de cantar-la tal com la va escriure en Verdi, almenys en Verdi va posar la música, la lletra no sé, ja no me'n recordo de qui era, la cantem en català. I té una analogia amb la situació quasi bé semblant a el que estem vivint ara al nostre país. I a més, el títol que hi va posar el traductor se diu molt bé amb la situació, que diu llibertat. No sé ni si soy